una veïna, que a més de ciutadana té un negoci, un establiment, ens va fer un suggeriment que nosaltres ja estem treballant sobre el tema, però abans així, per si podem arribar a no a un acord ara, sinó a estudiar, i és mirar la possibilitat de fraccionar els impostos. Em sembla una proposta interessant. Sé que n'hi ha empreses que estan demanant el fraccionar els impostos perquè l'economia, les coses venen com venen, i me pareix molt bé que se faça, però mirar a veure, donat que avui en dia se pot fer fàcilment a través de la domiciliació, que no representaria un cost per a l'administració el cobrar-ho, d'aquells impostos que tant per a les empreses com per als particulars són més elevats. Igual els iguals no fa falta, però l'IBI, que sí que depèn de la casa, te pot vindre en un mal moment, o l'impost d'activitats econòmiques, aquells que representen una despesa que no tingues que pagar 300, 400 euros en el mes de novembre o en el mes d'octubre o tal, sinó poder fraccionar-lo en 3 o 4. Se podria incentivar el que les persones el domiciliaren, hi ha molta gent que no ho té domiciliat, se podria incentivar el domiciliar-ho en el mes 1, 4, 7 i després uns altres impostos en el 2, en el 6, vull dir, que ho estudiem, perquè al fi i al cap recaptarem el mateix, igual afavorirem el que no hi hagi morositat, el que la gent no tinga que pagar recàrrec, i estarem millorant la planificació de l'economia. N'hi ha empreses on hi ha ciutadans que potser tu comptes en que en octubre pots pagar-te l'impost i te ve una reparació, se t'estropea el cotxe i tal, i te fastidia. De la mateixa manera, pense que és una proposta d'una ciutadana que ens han fet arribar, que me costa perquè que alguna vegada ella me va dir que havia enviat aquest suggeriment, no sé si telemàticament o per escrit, a l'Ajuntament, però que jo poso damunt de la taula i que seria bo. A veure si ho podem estudiar, i també que tesoreria o l'intervenció que dona el servei d'informàtica, que mira a veure això com podria ser, perquè siga beneficiós per a tots, per a l'Ajuntament i per als ciutadans. I en quant al fraccionament dels impostos, estem fraccionant-ho. No ho fem de forma sistemàtica perquè entenem que no té sentit que ho fem 2 o 3 vegades, perquè és un cost per a l'administració, per a publicar-ho, per a fer-ho, per a enviar els residus al banc, però tot el ciutadà que té algun problema ve i li se fracciona. I inclús n'hi ha diverses empreses que estan tinguent problemes i li s'ha fraccionat en 10 pagos i ho paga en 10 o en 12. Inclús n'hi ha gent que té problemes per a pagar la llicència de construcció i li s'ha fraccionat també en diverses vegades. És a dir, estem ajudant a tots els ciutadans per a fraccionar. Entonces m'estranya que aquesta senyora ho diga, el que de forma sistemàtica no se va fer, perquè si nosaltres podem recaudar, tenim el 80% de la millor quasi domiciliat, si d'aquest 80% que tenim domiciliat, si podem arreplegar tots els diners ja i cobrir les pòlisses i poder pagar els nostres proveïdors més bé, doncs anem a pagar-ho, perquè i la gent cada un té que tindre el compte de sa casa arreglat. És a dir, si quan li ve el seguro procura ahorrar, o quan li ve l'IBI, és a dir, jo si me ve l'IBI de ma casa, jo si me tinc que ficar 120 euros tots els mesos, me fico en el salvaguarda i procure tindre-los per quan vinga l'IBI. Però s'està fent i s'està arreglant a tota la gent que ens demana el fraccionament, i crec que no n'hi haurà ningú que pugui dir que l'ha demanat i no li s'ha donat. I això sí, però que te dic jo que de forma sistemàtica no va fer-se perquè entenem que no és necessari. Inclús la gent que té domiciliat el pago de la basura sí que té una bonificació, i a tot el que ens demana se fa.